gestionar aquesta escola, portar l'escola. L'escola és nostra. És una escola amb molta història, té més de 130 anys. Doncs a l'hora de buscar escola el que buscàvem era sobretot que fos familiar, inclusiva i laica. Sí. Perquè aquí en aquesta escola doncs, els nens, les nenes i els joves doncs, tenen nom i cognom, tots els coneixem molt bé. L'educació emocional és un dels pilars. La constància, l'esforç et ve més per aquesta part més mecànica i tot el que fa referència al descobrir, al preguntar-se, a l'inventar, a l'imaginar, tots aquests aspectes més creatius te'ls donen en aquesta part més de projectes. Buscar aquests projectes gamificats perquè estiguin motivats a l'hora d'aprendre i arribin els continguts que a nosaltres ens interessa que arribin. I a més doncs, intentem fer-ho també respectant els nivells d'aprenentatge de cada alumne. El fet que la plantilla sigui estable, això ho facilita a l'hora de la relació amb els alumnes i a l'hora de fer el seguiment de cada alumne i de la relació amb les famílies. Jo he estat assentada a les butaques com els alumnes, però a la vegada estic exercint de professora. Es basa en una idea, que és la de fer créixer persones. He anat a l'escola i aquesta encara és la meva escola i sentir que és la teva escola no passa sempre. I aquí passa. I ara estem fent el del blat de moro. El projecte Crispetes? Sí. Te l'acabes estimant, te l'estimes, te la sents teva. És una petita gran escola.